Hola a tothom. Doncs sí, els que van fer el camí per la pau, que érem els atletes els que estàvem destinats a fer-ho, van ser els ciclistes. Jo recomano veure el calendari de París-Niza abans, Tour de Romandia, Tirreno Adriàtico, Volta a Suïssa. Això primerament, perquè hi ha repechos, Volta al País Basc també, perquè hi ha repechos, i perquè les clàssiques són importantíssimes pel període de primavera que feien els italians, les clàssiques, però sobretot aquestes voltes per etapes d'una setmana. Primer dir que hi ha molts ciclistes partidaris de la pau, també ciclistes que no són espanyols però han estat equips espanyols, com és el cas de Van de Velde, un ciclista d'Estats Units molt bo, molt llibertari, i s'ha de dir que es va fer a la Volta al País Basc a Taun, un passadís humà entre aficionats de l'esport basc, on estaven Alejandro Valverde, Purito Rodríguez i Alberto Contador. Al País Basc no hi ha grans alçades, no hi ha grans altituds. És un territori idoni per entrenar el ciclisme, perquè hi ha moltes pujades, però no són pujades molt grans. I d'aquests ciclistes puc dir que aquests ciclistes tenien un arreujament, un arraigamiento molt gran amb el ciclisme basc, i tenien una propensa molt gran amb la pau, i concretament el Purito va ser i és un ciclista amb molt de canvi de ritme, proper a l'atletisme, perquè no és habitual veure un ciclista amb tant de canvi de ritme. Molt bo aquest ciclista. Històricament, molt bo. I això és el que tenia que dir, però també puc parlar una mica de jo, i s'ha de dir que jo parlo català, escric en català, però no al 100%, tinc no gaires, però un lleu percentatge d'equivocació, de que tinc que fer castellanismes o barbarismes, com es diu. I això, el meu esport és l'atletisme, però jo en un tant per cent també agafava la bicicleta, el que em deixaven. I tenia present que amb les meves lesions arribaria un moment que jo compaginaria amb ciclisme i triatlon. I el que sí que puc parlar és que jo he fet la meva base com a atleta al Nou Barris uns 15 anys, passant per fons i velocitat. I també he estat uns 3 anys i uns mesos fent de secretari o auxiliar administratiu, secretari de la junta directiva, i molts consideren que estic ben considerat, que parlen bé de mi, i altres que no. Clar, si jo soc una persona que soc comunera de totes les formes de pensar, quan xoca amb un republicà o amb una persona de dretes, passa que ells volen fer la seva forma de pensar, i que quan tu la cagues en alguna exempció, en algun lleu taratge o exempció,
pues ja t'ho treuen a pellejo, t'ho treuen de polseguera. Et foten, et punxen com si tu no valguessis per res. He tingut alguna defectuosa cosa, com per exemple demanar 2 subvencions i una oblidar-me, i altra anar a correus a prisa y corriendo per compulsar-la perquè tenia que entregar-la al mateix dia i no em signaven el document, i altra que tenia que decidir entre 2 treballs per estar als 2 treballs per la mateixa situació. I llavors a l'altre treball pues, la cagué. I clar, tenia que tenir predominància, però jo estava tan nerviós que la vaig cagar. Però bueno, és el que hi ha. I jo prèviament a aquest club estava al Club Fila Domingo Catalán, que era un club de gent de 3.000 obstacles, mitja marató i marató. I jo era el sub-23 juntament amb un altre noi, als crossos de Catalunya, sub-23, i bueno, vaig decidir fer la base al Nou Barris, i quan vaig veure que jo deixava de ser el secretari i el club retomava la forma de pensar de la dreta o del centralisme, de centre, a taronja, jo vaig pensar, bueno, faré cas, però faré cas a mitges, i em vaig anar del club. No volia passar per situacions de capitalisme i coses d'aquestes. Sé que això senta malament, però sóc contrari a la dreta. Llavors em vaig fer del Fraga, que és un club que en aquell moment m'entrenava Adolf Dieste i bueno, tenia fons però no tenia qualitat. Ell sempre m'ha dirigit a quina és la millor opció, però no he tingut fibres ràpides. I vaig fitxar per al Fraga i després d'una temporada vaig fer canvis, etc. I vaig recalar al club de l'Adolf Dieste, i després de 2 anys jo volia compaginar 400 amb pes i no em sortia bé. Vaig fer un temps molt llarg, i estava llançant bé, estava content amb l'entrenador de llançaments que em va derivar a l'Adolf Dieste, i bueno, vaig deixar el club perquè la meva forma de la meva gent política no volia fer socialisme, no volia fer lletra U, i jo estava en la forma de pensar del Granollers, perquè és un club que històricament a la seva web ho ha fet sempre en castellà, i jo, encara que em senti molt català, i primerament dongui prioritat al català com a primera llengua, hablo más en castellano o en espanyol, i vaig decidir fitxar per al Granollers. Allà a Granollers he parlat diverses vegades amb el meu entrenador, el Roberto Sánchez, i bueno, no va sortir les coses com quan estava a l'universitari, però és per estar content. I bueno, tinc que dir que vaig parlar amb ell i també avanço una mica amb el Fraga, i em va dir que volien que tornés al Fraga, i jo també volia tornar al Fraga i estic en el Fraga. En llançaments jo crec que estic bastant bé. Els entrenaments són molt variats, no arribo a tenir qualitat, però hi ha molta diversificació, tant
sèries curtes com llargues, encara que faré proves curtes, perquè per un problema que m'infla la medicació que estic prenent, no m'aprimo, però cada vegada tinc el múscul més gran. Llavors estic fent natació i demà mateix començo ja a fer gimnàs i ara no només serà natació, ciclisme i atletisme, també serà una mica de peses. O sigui que el que vull fer és això, ser una persona que fa esport de tot tipus i ser feliç amb el que faig. I encara que em cansi de vegades, soc feliç perquè estic fent el que vull fer. I bueno, lo del ciclisme, Déu dirà. Més que Déu, l'anarquia dirà el que jo faré. La esperança, la llibertat. I no vull destacar per sobre de molta gent. Vull superar-me a mi mateix. I, bueno, avui són les votacions a l'Aragó i esperem que vagi bé i hi hagi vots per l'esquerra aragonesa, que tinguin un plus de votacions. El meu suport amb el cor, les vegades que calguin, amb l'esquerra aragonesa i l'esquerra espanyola, qualsevol de les dues, i si poden sumar per fer força i estar al govern, millor. I això és el que volia dir, xicos. Adeu!